cadena de transmisión del COVID-19 en empresas agroalimentarias. También ha constatado un repunte de casos en residencias geriátricas entre personal sanitario. A la región desde la entrada a la fase el día 11. Dado que el escenario, Salud ha decidido esperar un par de días antes de demandar al Ministerio del PAS el PAS de Lleida a la fase 2. Perdona un momento, veus aquí que fica Salud ha decidit esperar un parell de dies i fica un parell de dies i està entre cometes, veus que hi ha unes cometes? Sí. A vegades això dona una sensació de que no ho tenen clar, però amb això hi fiquen cometes, no? Dius, esperant un parell de dies, què vol dir? Que pot ser un parell de dies o pot ser un parell de setmanes. Però amb això, entre cometes, és el significat, que és no és una cosa comprovada ni clara. Continua. Vale. Per comprovar l'evolució d'aquestes incidències i mantenir la regió a la fase 1. Vale, fins aquí. Pues entès fins aquí? És que ho han fet tot. Salut detalla que a la regió sanitària de Lleida, el dia 11, la taxa d'incidència acumulada en 7 dies era de 2,1 casos de COVID-19 per 100.000 habitants, mentre que divendres passat, dia 22, havia ascendit a 42,7. Si passem les xifres dels últims dies,